El campionat de Catalunya de vòlei platja Vichy Catalan Vòlei Tour 2022 s'ha decidit a Cambrils. És el torneig amb més nivell del país i aquesta ha estat l'última prova després de les 7 que s'han disputat des del mes de maig. En categoria femenina, l'estoniana Kadri Puri i la lituana Erika Kliokmanaite s'han emportat el títol per quarta vegada, un títol que estava en mans de Núria Bouza i Nazaret Florian. Puri i Kliokmanaite han guanyat la final per 16-21 i 18-21 davant d'Elena Peinador i Esther Rivera. Pel que fa a la disciplina masculina, el veneçolà Elio Carrodeguas i el barceloní Dexter Edwards han aconseguit el títol substituint així els vigents campions, els veneçolans Hernán Tovar i Rolando Hernández. El binomi format per Carrodeguas i Edwards s'ha imposat a Carlos Mora i Óscar Aliceda per 21-17 i 23-21. Tot plegat a la seu que més vegades ha albergat la final. Este era un año en el que se nos solicitó por parte del Ayuntamiento que, bueno, que tuviéramos en consideración la posibilidad de traer la final nuevamente aquí, que no es la primera vez, y la verdad es que encajó por ambos motivos, ¿no? A nivel nuestro interno y también por la compatibilidad que tiene con el resto de las sedes, que no teníamos ninguna otra opción del nivel de Cambrils. En total, durant el cap de setmana, 16 parelles, 8 masculines i 8 femenines, s'han jugat el títol. Aquest diumenge ja n'han quedat només 8, que han disputat les semifinals i la final.